Explica'm un conte. Ous ferrats, de Miquel Martí i Pol. Quan es couen, quins esclats els ous ferrats! Fins i tot, si no es vigila, poden fer alguns disbarats. Un cop cuits, ben presentats els ous ferrats, se'ls mengen sense ganyotes, fins i tot els desgarats. Pa amb xocolata, de Miquel Martí i Pol. Un bon tros de xocolata i un bocí petit de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa. La xocolata fa curt i així el compte de la vella mai no surt. Però si no surt el compte, tant se val, que no hi ha res com el pa i la xocolata per berenar.